acción. La segunda victoria de la temporada para producir Davant, el Tego y el IES va a ser la autora del un gol. El Gandía conta el seus partits en el Guillermo Lauer per victòria i el últim es va produir ahir quan el Pelotazo va superar el Pego per un gol a 0. El partit va estar marcat pel domini del Gandia, però també per les poques ocasions de gol que van crear el Tetón i Feligrat. A més, la pluja va fer acte de presència a l'estadi Guillermo Lauer, que tot i la inestabilitat del temps va registrar una molt bona entrada. En la represa, el mitjà punta Elias va començar a assumir protagonisme ofensiu. També el Pego mostrava les seues armes i tirava al fem l'ocasió més clara de tot l'enfrontament. Al quart d'hora va arribar el gol d'Elias després d'una gran jugada en atac que mostra ben a les clares les possibilitats d'aquest equip. El partit es complicaria un poc més amb l'expulsió de Cristian, que va veure la rota directa després d'aquesta dura entrada. A partir d'aquest moment, el Pego va avançar línies i les ocasions van arribar a valor parat. El Gandia tan sols es va dedicar a defensar-se. Al final de l'enfrontament, tant l'entrenador com el president van coincidir en que el joc no havia sigut bo. El detall desagradable del partit el van provocar uns joves que durant l'enfrontament van lluir banderes anticonstitucionals. Després van provocar un altercat a la llotja que va acabar amb dos detinguts.